aquest urinari col·locat al revés com si es tractés d'una font va posar de cap per avall els cànons artístics establerts. Durant la segona dècada del segle XX, un grup d'artistes es va proposar acabar amb els codis i sistemes establerts en les diferents disciplines artístiques com un clar rebuig a una societat en decadència, incapaç de garantir la pau i el respecte a la vida humana. Així va néixer el dadaisme. Marcel Duchamp, Man Ray i Francis Picabia van ser els tres màxims exponents d'aquest moviment artístic, que recorria mètodes i lògics absurds i incomprensibles per tal de fer reflexionar l'espectador. Duchamp, Man Ray and Picabia are very much associated with the Dada movement, but this show shows that their friendship began before the Dada movement and continued all through their lives. And the messages of New York Dada came from the attitudes of the three artists towards art, towards life. And yes, their attitudes are based on cynicism and almost a nihilistic attitude towards old verities such as truth and beauty and the old ideas about what art was. La mostra que presenta el Manac aplega més de 300 peces que posen de relleu els principals temes que van interessar Duchamp, Man Ray i Picabia i que sovint van compartir, a més d'una amistat que va durar fins al final de les seves vides. A través de les obres veiem la fascinació comuna per les màquines, el moviment, l'erotisme o l'experimentació amb la llum i les transparències, marcant un abans i després en el món de l'art. La seva empremta ha quedat marcada en moltes de les creacions de l'art contemporani. I think the legacy of the work of these three artists can be summed up as in terms of the importance of ideas. What matters is not the material, it's not skill, it's not aesthetics, but ideas. And this is what the three artists cared about passionately. The materials were subservient to the ideas. And this has had an enormous impact on the story of modern art ever since. Man Ray, Duchamp i Picabia van ser tres autèntics renovadors del llenguatge creatiu, tres personalitats provocadores que van revolucionar el món de l'art.